Comencem la ruta dels cinc pobles a la Guàrdia Pilosa, un dels cinc nuclis del municipi de Pujalt, juntament amb Pujalt, Conill, Lestó i Vilamajor. Són els pobles que avui visitem a l'Univers Anoia. Al nord-occidental de la comarca trobem pobles ideals per fotografiar, repartits en 30 quilòmetres quadrats, on també hi trobem un munt d'esglésies i capelles com aquesta. Avui els portem un 5x1, 5 pobles de pel·lícula. Per això, el nostre guia turístic serà el productor de cinema Tono Folguera. Tono, què tal? Bon dia. Què hi ha? Benvingut a Lestó. Molt tranquil, no? Sí, home, si algú tenim a Lestó és tranquil·litat. Des que vas canviar la vida de ciutat per la de poble a poble, micropoble... Micropoble. Com t'ha canviat la vida? La veritat és que aquí és això, o sigui, hi ha una tranquil·litat màxima i trobes aquí una pau que quan els períodes que passes a Barcelona, doncs, clar, el canvi és radical. I sobretot a l'hivern. A mi, per exemple, m'encanta l'estó a l'hivern, quan hi ha la boira, aquest fot un fred de nassos, però les cases estan ben acondicionades i és una... A mi l'hivern aquí el disfruto molt. Som a l'estó, que és un dels cinc nuclis del municipi de Pujalt, en Tono. És fill de Barcelona, però el 2005 va agafar, no?, part de la seva vida i la va portar aquí. Per què, a Lestó? Mira, la meva dona és nord-americana i buscant un lloc per desconnectar una mica de Barcelona vam acabar veient Anoia, Segarra, i evidentment la nord-americana es va enamorar, va dir, això què és? I de seguida vam trobar una casa a Lestó, el que ens pensàvem que era una casa, després va resultar que era un munt de pedres que ens va portar bastantes complicacions, però bé, i llavors vam arribar aquí amb una nena petita, que també això ha sigut un plaer. Aquests pobles és aquests que obres la porta i els nens de 5 anys marxen i no els tornes a veure fins al vespre. Ara té 21 anys i aquesta nena petita, obres la porta i no torna fins a les 5 de la matinada, però bueno, també és divertit. Aquí quants veïns sou durant l'any? Durant l'any aquí deuen estar unes 15 persones només, hi ha 5 famílies vivint tot l'any. I com és el vostre dia a dia al poble? Quan estem aquí, bé, molt tranquil, treballar molt, perquè és nosaltres que ens dediquem a l'audiovisual necessites molta calma per treballar. La meva dona és guionista, jo productor, a mi em toca fer molts pressupostos, llegir guions i ella escriure'ls, i aquí trobes aquesta calma, aquesta tranquil·litat que a Barcelona és impossible. I ens va molt bé estar aquí quan aquests dies de calma. I els caps de setmana, doncs, també amb el gos. Ara tenim un altre nen petit de 3 anys i mig i tornem amb la roda aquesta de... Clar, és que no hi ha color. D'estar a Barcelona, estar aquí amb un gos i un nen, la diferència és brutal. Lestó és un poble a visitar i té trets molt característics, no?, que ens porten anys enrere, com per exemple aquesta volta, no?, aquesta portalada. Clar, és que Lestó és un poble fortificat, és un poble que té més de 1000 anys i està tot amurallat. Encara es conserva algun tros de muralla que ara veureu aquí, inclús la porta del que era una de les portes d'entrada de Lestó. I és a mi el que més m'agrada ensenyar a Lestó és que és un poble conservat al 100%. O sigui, és que no hi ha un racó que no sigui bonic a Lestó. És difícil trobar pobles a Catalunya on tot estigui impecable. En general, aquesta és la línia que se segueix una mica als cinc nuclis, no?, de Pujalt, eh? Perquè tot i estar allunyats una mica els uns dels altres, que entre un i l'altre potser és un quart d'hora de cotxe, l'estètica és similar, si fa no fa, no? Sí, la veritat és que els cinc pobles tenen molta connexió. Que és curiós que siguem un sol municipi, perquè realment és el que dius, normalment els veïnats estan caminant un moment, i no, aquí d'aquí a Pujalt està amb cotxe són quasi 10 minuts, a Conill el mateix, la Guàrdia... Però bé, sí que tenim una certa comunitat de connexió entre els diferents pobles, en Pujalt especialment, perquè és on tenim, doncs, el pàdel, tenim l'observatori, l'alcaldia, i tenim molta més connexió amb Pujalt, però també amb els altres, les festes majors, anem amunt i avall, o sigui que sí, que està bé. I els nens i els fills són els que més connexions entre pobles fan. I aquesta és la plaça en honor al periodista Àlex Botines. Correcte. Tono? Sí. És una plaça... Especial? Sí, per mi és una plaça molt especial. Perquè, bueno, primer que està la casa de Can Pou, que és la casa més gran i senyorial del poble, sí. Però també, bueno, per mi, a nivell personal, és una plaça que difícilment oblidaré. Què va passar aquí? Doncs aquí, com us he dit, la meva dona nord-americana, ens havíem de casar,
vam anar a l'alcaldia a dir, escolta, hem de venir a casar-nos, es pot fer, no sé, una boda d'aquestes administratives. I l'alcalde, l'Antoni de Solà, va dir, no, si us caseu, farem una boda com Déu mana, aquí la gent es casa bé. I ens va organitzar una boda fantàstica, inolvidable, i ens vam casar aquí a la plaça. Aquí va venir l'alcalde, vam posar taula, cadires, va venir la família, la meva dona amb el seu pare, que van venir als Estats Units, van baixar per aquí, amb tots els veïns cantant la marxa nupcial. Ells, o sigui, va ser una experiència inolvidable. O sigui, el que era una boda així, que semblava que anava a ser una boda de passar tràmit, es va convertir en un record inolvidable. Què diuen la teva família nord-americana quan venen aquí al marge del dia del casament, després quan han tornat, què en pensen de posar-ho? No, venen sovint, els agrada molt venir aquí perquè, clar, per ells és tot superdiferent. De tota manera, el que més els crida l'atenció són els camps d'ordi i de blat, sobretot quan estan sense conreuar. Clar, és un mar de pedres, perquè la terra de l'Alta Noia i de la Segarra és una terra dura. I no poden entendre, diu, però per què conreueu aquest mar de pedres? No? Ells tenen aquestes grans extensions i aquí tots són parcel·les petites i plenes de pedres. Tu aquí et vas instal·lar el 2005 i el 2008, si no m'equivoco, vas crear la teva pròpia productora, sí, que de fet es diu L'Astor Media. L'Astor Media, sí, sí. Li vam treure l'apòstrof i es va quedar L'Astor Media. Pel poble. Pel poble, evidentment, clar. Sí, sí, que, sí, sí. Què et va permetre generar el poble? És que costa molt trobar noms. Quan crees una empresa o, no sé, o et compres alguna cosa i l'has de buscar un nom o tens un nen, hosti, buscar el nom és horrible. A mi em costa molt. O les pel·lícules, trobar els títols de les pel·lis és un mal somn. És pitjor, això. I buscant noms i alguna amb la meva dona pensant i va sortir, hosti, L'Astor, sona bé, era buscar un nom que també sonés bé en anglès, en castellà, en català. L'Astor, i es diu L'Astor, i ja està, i L'Astor Media, i cada cop que guanyem premis i surt per la tele o alguna cosa, doncs evidentment els veïns es posen, i jo també estic content d'aquest moment que se sent la paraula L'Astor per les teles, no? Deies ara allò dels premis, Tono, tu com a productor te n'has endut uns quants, Goya en tens uns quants, veu estar nominats als Oscars, no?, amb sí, un documental. Fa molts anys, això. Un Emmy, també. Sí, sí. Vull dir que el currículum és llarg. Sí, la veritat és que hem tingut sort a nivell de premis. D'altres coses, no, però de premis i prestigi n'hem guanyat bastant. Sí, també és un tipus de cinema el que fem, que és un cinema molt cuidat, molt artesanal, i hem tingut la sort de descobrir molt nou talent i de crear com una comunitat de gent jove cineasta al voltant de la productora que ens dona moltes alegries. Bueno, de fet, moltes vegades, és una productora petita, som tres treballant, però moltes vegades ens venim aquí. O sigui, a l'època de demanar ajuts o de preparar coses, que moltes vegades hem vingut aquí, ens instal·lem aquí, jo em poso a cuinar i treballem plegats a la casa i estem a lo millor 10 dies aquí treballant i fent comunitat i traient-nos la feina. Això ho fem molt, molt, molt sovint. I també és un punt de trobada, doncs, amb els actors, amb directors, quan venen, i aquí a mi m'agrada molt cuinar i fer arrossos i barbacoes, i venim aquí i bueno, muntem algunes de divertides. Permet tenir aquesta tranquil·litat i també inspirar-te. Sí, clar, aquí, a més, si vens amb algun actor aquí, saps que ningú... T'emprenyarà. No, ningú, estan superfeliços, i inclús a Pujalt també, a vegades hem anat a la piscina, jo què sé, doncs amb el David Verdaguer, que ve sovint aquí, no? Bueno, pues, la gent és molt, molt comedida i també això és d'agrair, no? I la veritat és que ens ho passem molt bé aquí. Us ho passeu molt bé i els veïns d'aquí també s'ho passen molt bé perquè són el teu públic, no sé si el públic més crític, però sí que a vegades són els primers en veure les teves obres. Crítics no són, són molt benèvols. La veritat és que són molt bona gent i tenim molt bona relació amb tots. Sí que a l'estiu sempre busquem coses a fer, no? I, bueno, si hi ha alguna pel·li que està junts d'estrenar-se o que queda poc per treure-la, no?, de fer l'estrena, doncs muntem un cinema a la fresca aquí privat, secret, en el cobert de Cal Carulla o a la plaça. Això és el centre del poble, sí, per vosaltres. Aquí és el punt de trobada. Aquí és la plaça de la Bassa. Això on estem, això sí, era una bassa antigament. Aquí hi havia una bassa, un camí, i això era un bosc, i es va assecar i s'ha convertit en el centre del poble, on els veïns a la tarda i abans de dinar i després de dinar ens trobem. Ara fa poc hem posat aquesta taula al parc infantil i, bueno, aquí és on estem tots sempre patant la xerrada. A la fresca. Amb l'hort de la Ramona, que està aquí també, que és l'hort més maco del poble. Mm-hmm. No, ara ho acabo de collir, goita.
Caram, la Ramona, que té l'hort que és l'enveja de tots els veïns de l'Astó, eh? No hi ha hort com el de la Ramona, això és així. Nosaltres hem intentat, vam intentar... Fixa't. I te'n dona, tu això menges, eh? Casa, t'ona. Cada cop que passem per aquí, la Ramona, vinga, va, vine, i em talla allà algun ancià. Feu tràfic d'hortalisses. Sí, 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 és fantàstic. Intento passar sovint. Ara, t'ona, m'has portat a l'església del poble. Exacte, l'església de Santa Magdalena, que és un lloc molt especial. És una església que l'obrim poques vegades per la festa major i amb ocasions especials. Avui és un dia d'aquests especials. I a sobre la Ramona m'ha deixat la clau. Que pesa poc. Bueno, la claueta. I tindré el privilegi d'obrir l'església del poble, que no ho havia fet mai. Això ja em converteix realment en una de les forces vives de l'església. Clar. Ai. Mira. Bueno, costa una mica obrir. Ala. S'obre només a finals d'agost, quan hi ha la festa major, que s'omple l'Astó perquè venen, no? Clar, clar, tenim aquí 400 persones, la festa major, fem la missa... I la veritat és que és una església molt, molt bonica. Una de les històries xules de l'església és que fa, jo crec que fa 40 anys, estava l'església en molt males condicions i s'havia de restaurar, no hi havia diners, i els veïns de l'Astó van col·laborar amb diners qui va poder i qui no tenia diners amb materials. Llavors, entre els materials que un va donar les rajoles, l'altre va donar pintura... Bueno, entre tots els veïns, fa 40 anys, van restaurar l'església i si avui tenim aquesta església és per l'esforç de fa 40 anys d'aquesta gent. O sigui que passa com amb tot, no? O sigui que els pobles on la gent ha tingut consciència del que tenen és important i aquest amor propi de conservar el teu, doncs gràcies a ells ara podem disfrutar tots, no?, els que hem arribat d'aquests pobles fantàstics. Sense el seu esforç, evidentment, no ho tindríem. Més racons a descobrir. Sí, ara t'ensenyaré un raconec del turisme rural dels Carulla, de Cal Carulla, sí, que és una passada, perquè aquest poble està ple d'aigua, o sigui, surt aigua de tot arreu. I aquí tenim la prova. Home, si teniu la bassa allà a la plaça, clar, la no? Bassa, clar, però, i aquí hi ha els restes pues, del que era la bassa i tota l'aigua. Aquesta cisterna, que ara està a tope d'aigua, que és flipo, eh? Normalment està un metro més baixa. I fixa't que hi ha peixos i tot, els veieu? Peixos taronges. Peixos taronges que hauríem posar-los aquí algun dia, que jo al·lucino que sobrevisqui, perquè l'hivern fot una rasca de nassos, però... I ara està a tope, no l'havia vist mai tan plena d'aigua. Però fixa't que estem a la part superior del poble, o sigui, a dalt del turó, i hi ha aquesta aigua a la cota més alta, o sigui que tota la part per sota l'Astó és tota aigua. De fet, a les cases ho patim bastant, perquè, clar, algunes humitats pugen, no? Però té l'hort aquí al Carulla, que bueno, pels turismes rurals, i aquest raconet a mi m'agrada molt. I amb el meu fill, ara que farà 4 anys, doncs, clar, vens aquí, el puges i flipa amb els peixos, no? Peixos a l'Astó, costa de no. Costa de creure. No us esperàveu, això, no? Trobar peixos a l'Astó. No m'ho imaginava, I més dalt d'un turonet, eh? Sí. Però és un racó molt maco, també. Vols que mirem si aquí ens fan un cafetó, al restaurant, a la Figuera? Que ja veuràs que té una terrassa xulíssima. Som-hi. Passa, passa. La Júlia ja ens ha servit el cafè. Suposo, tu que viatges tant, no?, que vas tant a Madrid, no sé si t'enyores a vegades. Home, o clar. Quan ets a Barcelona. Sí, no. Jo, és que quan, només estic pensant en venir cap aquí. Quan estic a Barcelona, m'enyoro, crec, més a Barcelona que no quan estàs viatjant. Perquè quan estàs a Barcelona, a mi m'angoixa molt la ciutat. Jo estic esperant fer a la que pugui el canvi aquest que molts somiem, no?, de deixar la ciutat, i jo vull ja venir a viure a l'Astó. Quina ha estat la clau de l'èxit del Tono? On no hi ha clau? Jo crec que la clau, si es pot dir, de l'èxit que he tingut, crec que és saber-me rodejar de talent. O sigui, crec que he tingut la sort, l'olfacte, digue-li com vulguis, de primer de trobar creuar-me la meva vida, doncs, el Frank Aleu, el Loris Omedes, tot de gent que el Carles Bosch, amb els documentals de, no?, que vam fer, Balseros, Bicicleta Cullera Poma, gent que m'ha marcat la trajectòria, que van ser uns èxits al principi i que em van servir
I molt premiats, no? Molt premiats, perquè amb per els Ceros en sí, veu estar nominats als Oscars. Sí, sí, per això. O sigui, creuant amb el Lori Omedes i el Carles Bosch, això va ser que a vegades a totes les professions fa falta un cop de sort. Ja pots ser molt treballador o molt bo, que si no tens un cop de sort, moltes vegades no te n'ensurts. I jo vaig tenir aquesta sort a l'inici de creuar-me amb els Ceros i amb el Loris i el Carles. I després, l'altre punt de sort és haver-me rodejat de gent jove, doncs amb el meu soci, el Sergi Moreno, gent que té 30 i pocs anys, el Carlos Marquès, la Clara Roquet... Quina és exactament la feina del Tono com a productor de cinema? A veure, un productor de cinema és la primera, la llavor d'un projecte. O sigui, jo sempre dic que el productor de cinema és aquella persona, que és l'única persona que està des de l'inici, del moment zero d'una pel·lícula, fins al final de tot. O sigui, pel mig van entrant i sortint, però qui està durant tot el projecte som nosaltres. Nosaltres som els iniciadors dels projectes a nivell de finançament i a nivell creatiu. O sigui, tenim també, això molta gent no ho sap, no? Però que hi participem molt, molt, molt a nivell creatiu també a l'hora de participar en els guions, en desenvolupar els projectes, després buscar finançament, és una part important de la nostra feina. Jo sempre dic també que el que fem és intentar trobar les millors condicions, no?, perquè el talent, el director, els actors puguin desenvolupar de la millor manera el que tenien, el que tenen al seu cap i el que volien fer. Nosaltres hem de buscar la manera de que ells puguin dur a terme el que tenen al seu cap. Uh-huh. Ara, per anar acabant, estrenes al cinema, quins són els projectes més immediats? Doncs tenim dos projectes xulíssims. A l'octubre estrenarem Mediterráneo, que és una pel·li que ens hem treballat molt. És una pel·lícula molt gran, a més amb una temàtica social com és la crisi dels refugiats, protagonitzada pels millors actors que tenim aquí. O sigui, Eduard Fernández, Dani Rovira, Ana Castillo, Sergi López, Àlex Moner... O sigui, els millors actors, dirigida per Mercè Barrena, i crec que serà una pel·lícula que donarà molt a parlar. És una pel·lícula molt punyent. I l'altra pel·lícula és Libertat, que és una pel·lícula més petiteta, més continguda. Que els cinemes la podrem veure al novembre. Exactament, estrenarem a mitjans de novembre. Doncs, Tono, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per fer aquests programes i per venir a veure els pobles, que, bueno, com sempre sou benvinguts i ja sabeu on teniu una casa. Sempre que vingueu per aquí, piqueu la porta, que un cafetó o un arrosset farem. Si mai a Pujalt vens a rodar una pel·li, que és el que tens pendent, avisa'ns també, que igual d'extra et podem fer. Us avisaré segur i algun dia la farem. Algun dia, Tono, gràcies. Gràcies. Un dels punts turístics de Pujalt és l'Observatori Meteorològic i Astronòmic del municipi. Aquí teniu molta passió, Albert, per la meteorologia. Home, sí. Home, per la persona, l'Ernest Guilla, que va muntar aquest observatori, i després també perquè aquí hi ha molts fenòmens meteorològics, sobretot a l'hivern, en forma de cristalls de gel, que són força bonics. No només a l'Alt Anoia, sinó que vosaltres teniu una visió, controleu tota la comarca, pràcticament, eh? Bé, home, és un punt de referència per fer aquesta previsió meteorològica per la comarca dia a dia. Investigueu, no? Recolliu dades, i també ensenyeu i entreteniu. Sí, vaja, amb escoles, doncs estem durant tot el curs escolar, doncs atenent gairebé 100 escoles de forma anual, i després doncs també amb el públic doncs familiar, el públic de cap de setmana. Mirem d'acostar doncs la ciència, en aquest cas d'aquí, aquí la meteorologia, doncs amb aquests aparells que tenim aquí que controlen, vaja, no controlen, sinó que ens donen dades de l'atmosfera, però després també recordant que en un observatori no només tenim aparells, sinó que hi ha persones que aquestes poden observar i poden observar fenòmens com la boira gebradora, la neu, la pedra, la calamarsa... Un dels moments més divertits de les visites aquí és quan fa jugar a la gent, no? A les escoles, als turistes... Sí, bueno, fem jugar, sí, a partir d'experiments, per acostar una miqueta més a la meteorologia, no?, a la ciència en general, doncs a tothom, amb coses molt, molt casolanes a vegades. Experiments com? Com, per exemple, la formació d'un núvol. Un núvol com els que es formen a dalt, no els núvols que es formen a baix, tocant a terra, que són les boires. Els núvols que es formen a dalt, doncs es formen a partir d'aire que té humitat, i aquest aire ascendeix, es refreda, i arribant al 100% d'humitat es comencen a formar les gotes d'aigua. Mireu, aquí tenim aigua que està a temperatura ambient. A dintre doncs, tenim més humitat que fora, i el que farem és reduir la temperatura de dintre, jugant amb la pressió, per aconseguir arribar al 100% d'humitat. Amb la manxa? Amb la manxa. El que passa és que hi ficarem un altre ingredient que és necessari perquè es formin les gotes d'aigua. Aquest ingredient són partícules en suspensió, que se'n diuen aerosols. Per tant, cremarem una mica aquest paper, farem una mica de fum,
I ara el que tenim aquí dintre doncs, és dos ingredients, però ens en falta un altre. Tenim humitat més alta que fora, tenim aquestes partícules en suspensió, i ara el que hem de fer és aconseguir refredar aquest aire, perquè amb un aire més fred la humitat augmenti arribant al 100% d'humitat. Per fer això haurem de menjar, hem de fer braços, sí, unes quantes vegades. Mireu, ara trauré el tap i és com l'aire de dintre perdrà pressió i el que passarà és que refredarà de cop i simula doncs, un ascens d'aire. Quan l'aire ascendeix perd pressió i aquí podem veure com s'ha quedat la garrafa ben blanca. El que surt d'aquí no és fum, si us fixeu desapareix al moment, són gotes d'aigua que s'han format per aquest refredament de l'aire. Per pèrdua de pressió, quan l'aire ascendeix, és quan aquest aire pot arribar a formar núvols. Una part de l'Observatori de Pujalt és la part astronòmica i amb la lluna a la mà, Josep Maria, què tal? Hola, què tal? M'agradaria demanar-te què és el que ens mostreu aquí, les estrelles. Bé, aquí al Parc Astronòmic de Pujalt el que a nosaltres ens agrada molt és fer obrir els ulls a la gent que ve, mal que vingui a veure coses que realment no s'ho arribarien a imaginar. Doncs aquí obrim finestra, una finestra fora de l'espai. Aquest viatge el feu sobretot primer entrant aquí dins. Exacte, dins del planetari. Pujant a la cúpula trobem el petit de la casa, petit, gran. Bueno, ja. Petit per dir d'una manera, de fet aquí tenim el segon telescopi més gran de Catalunya, val? En realitat són tres, val? Però bueno, us explico, el que tenim justament al mig és el telescopi que nosaltres fem servir per observar la nit, que és de 51 centímetres de diàmetre, i després tenim dos telescopis laterals, dos telescopis laterals que ens permeten observar el sol sense que ens facin mal als ulls, val? I doncs pues, poder fer investigació solar d'una forma impressionant també. Val? Bé, perquè us feu una idea, en aquest telescopi tenim al centre, podem veure galàxies que estan molt llunyanes, però com si les poguéssim agafar i costa moltíssim. Val? Perquè entengueu una miqueta com funciona, la llum entra per la part de davant, val? I nosaltres ficaríem a l'ull, seria aquesta part justament d'aquí darrere. Val? Que ara mateix tenim una càmera instal·lada, val? Però el que faríem seria treure una càmera i ficar l'ocular on nosaltres, els nostres visitants, doncs vindrien a observar una miqueta. Clar, heu de pensar que aquí a l'observatori hi ha la part científica, per dir-ho així. Doncs la gent pot venir aquí i obtindre imatges a través del telescopi per fer investigació. De dia o de nit? De les dues maneres. De fet, ara mateix aquest altre també té una càmera instal·lada, que passaria el mateix. Però la trauríem i ficaríem un ocular per poder observar. Si volem venir a l'Observatori de Pujalt, què és el que hem de tenir en compte o què és el que hem de fer si volem fer una visita com a particulars? Doncs bé, només heu de reservar, és a dir, trucant-nos, enviant-nos un correu, reservar i sobretot venir amb moltes ganes d'aprendre, perquè aquí el que us ensenyarem podeu estar allà una miqueta al cap, però bueno, d'això es tracta també, obrir una miqueta la ment al que tenim més enllà que els nostres ulls no poden arribar a veure. Als peus del nucli de Pujalt hi trobem el memorial de l'Exèrcit Popular. I és que l'any 38, Anna, hi va haver un campament, no?, de l'Exèrcit Popular instal·lat durant força temps i encara en queden algunes restes. Aquí en el museu tenim una mica de recull d'objectes quotidians durant el dia a dia dels soldats i també una mica d'objectes militars. Sí que el que és millor és tota la base en si que ens queda, o bé, com bé has dit, ens queda intacta de l'època o són reconstruccions bastant fidedignes. Aquí podem venir a fer visites guiades per conèixer tota aquesta història i a banda de visitar el museu, que ho farem ara, també hi ha un munt d'aquestes restes històriques que moltes encara es conserven o que heu reconstruït repartides en 2 quilòmetres? Més o menys són uns 2 quilòmetres de visita, el que és molt amena perquè anem fent parades per explicar. Doncs ara em portaràs en un d'aquests refugis, però Anna, abans, què hi podem trobar en aquest museu? Què és el que expliques? En aquest museu, bàsicament, explico la història de la base, perquè s'instaura una base en un poble tan petit com és el de Pujalt, en aquest petit municipi, i una mica expliquem la vida dels soldats durant l'estada de la base. Veiem una mica d'objectes que potser inclús hem arribat a veure a casa dels nostres avis, i un petit recull, ja ho veiem, d'objectes militars. Com a més emblemàtic, a l'esquerra de tot, sobre una pedra, tenim la xapeta de l'escut de la Generalitat de Catalunya, on a sobte hi posa "preparem-nos".
aquest escut era entregat per mantenir motivat a l'exèrcit, perquè en un moment, un poc o molt, l'exèrcit sabia com estava evolucionant la guerra, mantenir-los motivats era una tasca molt important. També teniu algunes fotografies que són de l'època. Sí, per desgràcia, la majoria no són d'aquí la base, d'aquí la base tenim molt poques fotografies. Sí que en tenim alguna d'un grup de noies atletes que van venir aquí doncs, a fer una mica d'espectacle per distraure la vista dels soldats abans de ser enviats al front. Fotografies com aquesta, on també podem veure gent del poble, això va ser durant la Guerra Civil Espanyola, no? Sí. Al final. Sí, és l'any 38 aquesta fotografia, justament, i podem veure, bueno, els nens del poble recorden amb molt de carinyo a tenir els soldats aquí. Ells ho van viure amb molt d'amor perquè podien jugar amb els soldats, tenien molt moviment i un poble, torno a repetir, tan petit com Pujalt. Expliques també moltes històries personals en aquestes visites. Sí, tenim tres històries bastant intenses de soldats que van viure, bueno, o van viure aquí durant una temporada o nascut aquí inclús en Pere. Sense fer spoiler, perquè la gent ha de venir a fer la visita, quin cotilleo, si fem safrets d'aquella època hi havia, o quina curiositat d'aquestes bueno, històries. Tenim dos trames d'amants aquí a Pujalt, és una de les possibles causes per les quals es crea la base a Pujalt, tenir un amant aquí, i històries d'amor. Un dels punts a visitar és un dels refugis antiaeris que utilitzaven, no? Sí, és el que ens queda en perfectes condicions, com pots observar. Què hi va passar aquí, Anna? Per sort no hi va passar res. Aquests refugis van ser construïts per prevenir possibles bombardejos, però Pujalt mai va ser bombardejat. Expliques històries, per això, aquí dins. No, deixo passar una mica la intriga i una mica les sorpreses que podem trobar doncs, aquí a dins. Que la gent s'ho imagini, no? Sí. El que sí que hi ha és algunes representacions, no? Bueno, hi heu instal·lat figures de com era la situació aquí dins, aleshores. Exacte, perquè la gent entra en contexte de que aquests refugis es construïen tots a pic i a pala pels propis soldats que teníem aquí instruint-se. O sigui, a part d'instruir-se, una de les seves tasques era portar el manteniment i la construcció de la base en si. Està molt ben aconseguit, eh? Jo quan he entrat m'he pensat que era una persona, de veritat. No els tindríem aquí tancats, pobres. No els tindríem pobres. Aquí tancats, eh? Ara ja no toca. Això va ser fa molts anys. Quant fa de llarg aquest refugi? Fa uns 130 metres de profunditat i 1,70 m d'alçada. Hem de tenir en compte que els soldats a l'època no eren tan alts com nosaltres avui en dia. Pujalt era un lloc, bàsicament, de formació. Aquí no hi va passar massa res, no? Sinó que l'únic que feien era instruir-los. Pujalt és l'única base d'instrucció que queda en tot Espanya, tant de l'exèrcit republicà com de l'exèrcit sollevat. Per tant, aquí podem veure on vivien, com s'instruïen la vida del dia a dia dels soldats. 15 dies i cap al front. Exacte. Poca formació, aquí teníem soldats doncs, de la lleva del biberó, soldats que necessitaven descansar al front, soldats que entraven a formar part per primera vegada de l'exèrcit, i en 15 dies bueno, consideraven o que era suficient o és que no tenien més temps i eren enviats al front. El Memorial de l'Exèrcit Popular és un dels punts turístics. Anna, què més ensenyeu? On vivien, els tres tipus d'habitatges que utilitzaven. Fa uns 2 anys vam rehabilitar les cuines i l'habitatge dels cuiners i ara, doncs, si tot va bé, continuarem amb algunes rehabilitacions. Acabem la ruta dels 5 pobles, els de Pujalt, a Conill, un municipi ideal per visitar totes les estacions de l'any. Aquí estan molt marcades. A l'estiu fa un sol de justícia i molta calor. I a l'hivern són hiverns gèlids. Tornem la setmana que ve. Adéu-siau. Aquí, déu-n'hi-do el xiringuito que tens muntat, tenim. Home, déu-n'hi-do, tenim unes bones instal·lacions. Maramarillo, karting, paintball, el que faci falta aquí a Castellolí. I aquesta zona com es diu? Aquí es diu la Font del Ferro. És un dels llocs més coneguts de Castellolí. Rutes per l'entorn natural. I podem enfilar-nos fins al castell. Ho farem, Jaume, pel camí dels Bruguers? Antigament, doncs, dels castells que es comunicaven amb el castell de la Pobla i a les torres de Guaita que hi havia. David, què tal? Com estàs? Molt bé. Benvingut. Tot bé? Superbé. Home, Castellolí... Què millor que estar envoltats de natura i disfrutar del món del motor, que és el que us va aquí.
per motor és PortAventura, val? És el PortAventura de la comarca. Anoienc, anoienc. PortAventura, anoienc.